serveis i serveïnes. M'adreço a tots vosaltres en aquests moments tan difícils com a pany cap de servei. Segons les autoritats sanitàries, tenim en aquests moments 20 casos positius de Covid-19 al nostre municipi. Hi ha altres persones amb símptomes que fan sospitar que també poden tenir el virus, encara que ara per ara no s'hagi fet el test. Per tant, especialment, extremar la prudència i continuar el confinament amb la gran responsabilitat que mostra la immensa majoria de la nostra població, a la qual vull agrair especialment, sincerament, el seu esforç. Com no pot ser d'altra manera, agrair amb tot el cor de tota Cervera la tasca dels professionals sanitaris, que estan a primera línia de lluita contra aquesta malaltia. També agrair moltíssim la feina dels cuidadors de persones grans o vulnerables en aquesta situació, com el personal de les dues residències de la gent gran. Alhora agrair les ganes d'ajudar de molts voluntaris que s'han ofert pel que puguin fer, des de portar la compra a la gent gran fins a fer mascaretes o batres. I no em vull deixar un reconeixement a tot el personal de l'Ajuntament de Cervera, des de la policia, que treballa conjuntament amb els Mossos d'Esquadra, fins a la brigada, passant pel personal d'oficina. I s'han posat des del primer moment a col·laborar en el que puguin per ajudar en aquesta situació. Finalment, recordeu-vos el més important, per poc que pugueu, quedeu-vos a casa.